Something in my body, something that's in my soul tells me you're somebody, someone I... Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més al canal. Jo soc Teacher Weekly i avui anem a aprendre les fraccions equivalents. I vosaltres direu, Teacher Weekly, què és això d'una fracció equivalent? Mireu, és molt senzilla. Diguem que les fraccions són equivalents quan representen una mateixa quantitat. Ja us he ficat un exemple. Mireu, la primera fracció que tenim un mig, i al costat veiem que és un cercle i la meitat pintadet. Al costat tenim la fracció que és 2 quarts. I si se fixeu bé, este cercle està partit en 4 trossets i en tenim pintats 2. Però si el comparem amb la que teníem al costat d'un mig, està el mateix trosset pintat. A la part de baix tenim una fracció que és 4 octaus. És a dir, tenim un cercle que té 8 trossets i n'hi han pintats 4. Que si se fixeu representa exactament el mateix coloret pintat que les altres dos de la part de dalt. Però anem a veure què li passa a l'última. L'última fracció que tenim són 2 sextos. Però el trosset pintadet coincideix en les altres 3? No, veritat? Per tant, podem dir que aquesta fracció no és equivalent perquè no representa la mateixa quantitat que representen les altres 3. Perfecte, ja sabem el que és una fracció equivalent, però com puc saber si les fraccions són equivalents sense tindre un dibuixet? Doncs mireu, és molt senzill. Per a saber que dues fraccions són equivalents sense tindre el dibuixet, he de fer una multiplicació en creu. És a dir, multiplicaré el numerador de la primera fracció per el denominador de la segona i el denominador de la primera fracció per el numerador de la primera. I així tenim un exemple. Anem al primer exemple, a la part de dalt. Tenim un mig i 2 quarts. Per tant, vaig a multiplicar primer l'1 per el 4 i això me dona com a resultat 4. I ara vaig a multiplicar el 2 per el 2 i això me dona com a resultat 4. Els dos resultats em donen 4, per tant podem dir que aquestes fraccions són equivalents perquè els dos resultats m'han donat exactament el mateix. Anem a veure què passa en l'exemple de la part de baix. Mireu, a la part de baix tenim dues fraccions, un mig i 2 terços. Vaig a multiplicar l'1 per el 3 i 1 per 3 me dona 3. I ara vaig a multiplicar el 2 per el 2. 2 per 2 em dona 4. Què ha passat així? Que els resultats són diferents. Un m'ha donat 4 i l'altre m'ha donat 3. Per tant, aquestes dues fraccions no són equivalents. Perfecte. Ja sabem el que és una fracció equivalent, ja sabem com puc saber si dues fraccions són equivalents i ara ja per a finalitzar em queda com fer fraccions equivalents. És a dir, com puc jo agafar una fracció i treure una fracció equivalent d'aquesta fracció? Doncs mireu, tenim dues formes de fer-ho. Una per amplificació i l'altra per simplificació. I això és molt fàcil, mireu. Anem primer en l'amplificació. Amplificació, que aquesta paraula que és agafar algo xicotet i fer-ho més gran. Per tant, per a fer una fracció equivalent per amplificació, què he de fer? He de multiplicar tant el numerador com el denominador per el mateix número. I així us he ficat dos exemples. Mireu, tenim un mig i anem a multiplicar tant el numerador com el denominador per 2. I això me dona una nova fracció que és 2 quarts. Com hem multiplicat els dos per el mateix número, podem dir que 2 quarts és una fracció equivalent per un mig. I us he ficat un altre exemple, que és un mig, però ara esta vegada en compte de multiplicar-ho per 2, vaig a multiplicar-los per 5. 1 per 5 i 2 per 5 me dona una nova fracció que són 5 descens. Per tant, puc dir que 5 descens és una fracció equivalent d'un mig. Ara anem a l'altra part. Anem a aquella que diu simplificació. Simplificació què serà? És agafar una fracció i simplificar-la, és tornar-la més xicoteta. I per a fer alguna cosa més xicotet en matemàtiques nosaltres conem una cosa que es diu divisió. És a dir, anem a dividir el numerador i el denominador per el mateix número. I així us he ficat dos exemples. Per exemple, si jo agafo la fracció que és 2 quarts i la dividís tant el numerador, que és el 2, com el denominador, que és el 4, entre 2, me dona una nova fracció que és més xicoteta, que és un mig. I tenim un altre exemple, que són 5 descens, que esta vegada si dividís el 5 entre 5 i el 10 entre 5, me dona una fracció que és més xicoteta, que és un mig. Que ha sigut superfàcil saber el que són les fraccions equivalents, veritat? Bueno, espero que us hagi agradat molt el vídeo
i recordeu subscriure-us per a veure més vídeos a Teacher Weekly. Vinga, fins al pròxim. Adeu!